Avui han començat els treballs per construir la passera del torrent de Can Sunyer Martorelles. Les obres molt esperades comencen a mig any d'endarreriment d'aspecte al previst. Allà tenim el nostre company Adrià Rosell. Bona nit, Adrià. Quan podran fer ús els veïns d'aquesta passera? Bona nit, Alba. S'espera que estiguin acabats els treballs d'aquí a 2 o 3 mesos, pel que és previsible que pugui estar acabada a finals d'estiu. Es tracta d'un projecte molt esperat per tothom. Fa mesos que havien d'haver començat els treballs, però primer unes diferències amb l'Agència Catalana de l'Aigua i després l'incompliment del contracte per part de l'empresa adjudicatària han endarrerit aquest inici dels treballs. El projecte, com dèiem, és molt esperat per tots els veïns perquè permetrà connectar de forma accessible tant per vianants com per ciclistes, al centre de l'Avinguda Piera amb el Parc de Can Sunyer. Després de molts mesos d'espera, aquest matí han començat les obres de construcció de la passarel·la sobre el torrent de Can Sunyer de Martorelles. La passera, d'aproximadament 12 metres de llargada i 3 metres d'ample, esdevindrà un eix peatonal que permetrà travessar la riera amb un pas ample i adaptat i connectarà el centre de l'Avinguda Piera amb el Parc de Can Sunyer. És cosir al poble, perquè un dels problemes que té Martorelles és aquest torrent de Can Sunyer que la travessa, que ens l'estimem, que el valorem molt, però que també talla en dos al municipi. Per tant, el que fem és, a part dels dos accessos rodats que tenim amb el carrer Lleida Indústria i el carrer Alzinar, és fer aquest pas peatonal, que continua el pas històric que hi havia hagut per la Timba, però que el fa adaptat, que el fa amb condicions perquè la ciutadania pugui passar peatonalment d'un cantó a l'altre. Els treballs està previst que durin entre 2 i 3 mesos, pel que s'espera que la passera estigui acabada a finals d'estiu, quan comenci el curs escolar. Paral·lelament a l'inici dels treballs, però, l'Ajuntament manté obert un procediment amb l'empresa de construccions metàl·liques Vidal Amill per incompliment de contracte arran de l'endarreriment en l'inici de les obres. Està seguint el seu procediment administratiu i veurem com acaba. Ells també últimament doncs, han fet una al·legació en aquesta sanció que hem fet per incompliment de contracte i estem en aquests moments doncs, fent tot el procediment que toca per toca. El cost de la passera ronda els 190.000 euros i inclou, a més de la construcció de la passarel·la, la il·luminació de tot l'espai i l'adaptació de l'entorn.